Bon vespre, senyores i senyors, benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Avui som a la Fundació Trobada, allà on podrem escoltar un concert de música per un grup d'estudiants del Conservatori de Palma que s'anomena el Quartet Mozart. Ens oferiran un repertori d'aquest compositor amb motiu de l'aniversari de la seva mort.
Bon vespre, senyores i senyors, benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Avui som a la Fundació Trobada, allà on podrem escoltar un concert de música per un grup d'estudiants del Conservatori de Palma que s'anomena el Quartet Mozart. Ens oferiran un repertori d'aquest compositor amb motiu de l'aniversari de la seva mort.